L'equip de Picaportes obeeix una mica a la diversitat també dels veïns i veïnes de cada un dels barris i per tant això també és un element important que ajuda als elements de convivència i de cohesió i per tant en aquest sentit doncs, és el valor que aporta doncs, aquest programa dintre del que és el propi municipi, és a dir, d'empoderament, també de coneixement de recursos, de connectar una mica doncs, aquests serveis socials del propi ajuntament de la ciutat doncs, envers el en benefici d'aquests veïns i veïnes que realment tenen unes necessitats determinades. Ens ajudi a identificar i a ajudar aquelles persones que tenen problemes de solitud i, per tant, que no tenen entorn per ajudar-los a sortir dels problemes, pobresa energètica, és a dir, on les circumstàncies els impedeixen la confortabilitat dels seus domicilis, del seu habitatge, i altres tipus de problemàtiques que són més fàcils d'identificar a través dels veïns, de les veïnes, de les associacions, de l'entorn més proper a les persones i que d'aquesta manera ens poden ajudar a que les puguem ajudar. Este proyecto me interesa mucho y me gusta porque es para ayudar a la gente y hay mucha gente tienen pobreza energética, pues me gusta ayudar mucho y es una oportunidad para mí primero y a ver para los vecinos también. Mejorar lo que es el consumo de agua, gas y electricidad, a reducir sus facturas. Yo tengo formación en eficiencia energética y entonces pues actualmente estoy desempleada y me gustaría este tiempo dedicarlo a ayudar a la gente porque puedo aportar mucho y puedo ayudar a las personas.